Sabíeu que l'any 1868 l'Ajuntament de Reus va acordar suprimir la festa de Sant Pere religiosa i canviar-la per una altra de laica? Doncs això va ser així. I això va ser així perquè va ser el període del sexenni democràtic, altrament anomenat la Gloriosa pels republicans, i la festa de Sant Pere va adoptar un caràcter molt més laic. Això està registrat i ara us en llegirem un trosset. El consistori ho va proclamar així. De aquí que en este ayuntamiento popular, al abolir oficialmente en esta ciudad la fiesta religiosa de San Pedro, cree conveniente instituir el mismo día una fiesta popular puramente civil. Més avall, diu: quedan autorizados estos vecinos para improvisar festejos públicos en armonía con el carácter de la fiesta anunciada. Us expliquem això perquè Reus té un conjunt de rituals festius molt antics i, evidentment, arrelats a la religió catòlica, però també perquè Reus també ha estat referència de laïcisme, d'idees de transformació social, de lliure pensament en un món, com sabem, ple de dogmes i tradicions inamovibles. I recordar, doncs, que el costum de no anar completes o les processons, per una part dels regidors, va sovintejar realment fins a la Segona República, depenent del període polític. És així com les regidores de la CUP estarem absents dels actes religiosos, participarem només en què són tots els actes populars, a les festes, a les places, als balls, als castells. Aquí ens hi trobareu a tot arreu, però ens abstindrem d'anar a les misses que s'ofrenen a Sant Pere. La CUP ha decidit així, amb la qual cosa creiem que hem de ser amb el poble, sempre, a la plaça, que és on se viu la festa major, i per això estarem al vostre costat. Simplement que tingueu una bona festa major i disfruteu de Sant Pere. Bona festa major.